Benvinguts amics al MUBIC, al Museu del Videojoc de Catalunya. Avui us faré una petita guia, un petit tour per la primera de les nostres col·leccions, que és les joies ocultes del Japó. Com posa aquí, un recorregut per les meravelles més desconegudes de la història del videojoc japonès. Aquí tenim autèntiques joies, autèntiques obres mestres i farem un petit, abans de tancar-la definitivament, farem un petit recordatori per a algunes de les coses més interessants. A mi m'agrada començar el tour sempre per aquesta part d'aquí. Aquesta és la part que tenim dedicada a Epoch. Epoch és una companyia que potser a alguns de vosaltres us sona perquè és una companyia de joguines. Aquesta gent feia joguines, algunes de les quals van arribar al nostre país. En tot cas, Epoch, que és una empresa que té molts anys d'història, va ser fundada el 1958, és l'autèntica pionera dels videojocs al Japó. Aquesta gent va portar els videojocs al Japó molt abans que Nintendo, molt abans que Sega i molt abans que qualsevol. Aquest aparell d'aquí és especialment fascinant, és el Electrotennis, o com posa aquí, Epoch Electric Game Series. Aquesta és la primera videoconsola japonesa autèntica. És veritat que abans de l'any 75, quan apareix aquest sistema, ja hi havia consoles al Japó, però eren importacions, per exemple, d'Atari. Aquesta és la primera consola íntegrament fabricada i comercialitzada al Japó. És un Pong de tota la vida, segur que coneixeu aquests aparells de l'època, que s'enxufaven al televisor, tal qual, i podia jugar a una o diverses versions del Pong. Aquesta és la mateixa idea. L'interessant d'aquest aparell, clar, és de l'any 75, és un aparell molt antic. La tecnologia en aquell moment era molt primitiva. Llavors, és un joc de Pong, normal i corrent, com es pot veure aquí, en aquesta instantània, que és la que es feia servir a la publicitat de l'època, però notareu que a la pantalla, escena bucòlica de història japonesa dels anys 70, de la Showa, veureu que a la pantalla sí, es veu un joc de Pong, de raquetes, però no es veu la puntuació. Com se sabia qui estava guanyant? Doncs molt fàcil. Si us fixeu aquí, en el frontal de la consola, hi ha uns rotors, com manualment cada jugador podia anotar la seva puntuació. La consola va funcionar força bé. Hem de pensar que en aquell moment els videojocs no existien com a tal al Japó. De fet, ni tan sols es veien videojocs, es feien jocs de tele, TV Games, i va funcionar força bé. I tan bé va funcionar que a partir de l'any 77, 78, 79, moltes empreses van començar a seguir el mateix estil. Epoch va començar també a treure nous models, per exemple, com aquests d'aquí. Tenim el TV Block, l'Epoch TV Block o l'Epoch TV Vader. Això són també consoles que s'enxufen directament al televisor. L'única diferència està en que no són Pongs, sinó que són, en aquest cas, el Breakout, el joc de tota la vida d'Atari, que va ser copiat de forma molt destroyer a Japó, i l'Space Invaders, que també va ser especialment copiat. Clar, totes aquestes consoles només tenien un joc, només es podia enxufar al televisor, quan et cansaves d'ell, o la guardaves al traster o te n'oblidaves. Les consoles de cartutx van aparèixer també a Japó i Epoch va ser una de les pioneres amb aquest aparell d'aquí, la Epoch Cassette Vision, de l'any 1981. En aquesta consola ja podies enxufar-la a la televisió i poder comprar diversos cartutxos. Quan te cansaves un, anaves a la tenda, et compraves un de nou i podies seguir jugant com qualsevol consola moderna. La Cassette Vision, per això, era un aparell una mica primitiu. Els seus gràfics, com podreu veure, no eren gaire cosa comparat amb el que podríem veure més endavant, de forma que un parell d'anys més tard, concretament el 1984, apareixia la Super Cassette Vision, que era un aparell molt més modern, que ja podia competir amb consoles contemporànies, com podia ser, per exemple, la Famicom de Nintendo. La gràcia d'aquest sistema, a part de que va tenir bastant bona premsa en el seu moment, és que en un intent de treure al públic femení, ja sabem que en aquella època, per desgràcia, els videojocs es consideraven un aparell, un sistema, un entreteniment només per nens. Per intentar atreure les nenes, Epoch va treure aquest model d'aquí, que és bàsicament el mateix, una Super Cassette Vision, però la versió Ladies. I vaja, aquesta gent, van pensar que la millor forma d'atreure el públic femení era pintar-la de rosa i pujar-li un videojoc, aquest Milky Princess, que estava dirigit, més que dirigit, estava ambientat en astrologia i en aquests temes que vaja. I això que tenim aquí és l'Epoch Cassette Vision Junior, que és la versió, bàsicament, és una versió en miniatura de la Cassette Vision, que va aparèixer més o menys al mateix temps que la Super Cassette Vision, amb l'únic objectiu d'augmentar les vendes.
El mateix any, l'any 84, insisteixo, Epoch són els pioners, i són tan pioners que també són un dels primers en treure una videoconsola portàtil. Vaja, portàtil per dir alguna cosa, no? Perquè com podeu veure no és una Game Boy, la veritat és que en comparació és bastant més gran, però aquesta gent també van ser un dels pioners en treure una de les primeres consoles portàtils de la història. Casio. Casio també va fer videojocs. Casio segurament la coneixeu els més entrats en canes per als rellotges, no? Tothom portava en aquella època un rellotge Casio. Doncs Casio va fer videoconsoles i també ordinadors. No tantes com altres fabricants del món japonès, però per exemple tenim aquesta petita joia que és la PV1000. És una consola de nou, com les hem vist d'Epoch, és de l'any 1983, s'enxufava al televisor i podia fer servir cartutxos en videojocs. Vaja, una mica primitius, però és l'època, no? Molt més important per Casio, encara que no es va desenvolupar molt en aquest món, va ser aquesta d'aquí, la Casio Loopy. Jo no sé quanta gent haurà sentit parlar d'aquest aparell, però és una cosa que a mi em fascina. És una videoconsola dirigida principalment al públic femení. No la van pintar de rosa, com la gent de Poc, per fortuna, però tenia videojocs més dirigits a les nenes, no? La visió que es tenia de les nenes als anys 80. La gràcia d'aquest sistema és que aquí té una ranura que era una impressora. Aquesta consola tenia alguns modes d'edició en què es podien dissenyar petits fotogrames, enganxines, i tot això sortia per aquesta impressora d'aquí. Aquest és un blog que a mi m'agrada especialment, els que em conegueu ja sabeu per què, és el blog de Sega. Vaja, Sega en això de treure joies ocultes era un especialista. Sega, per alguna raó, va considerar que la millor forma de que Mega Drive funcionés al seu país d'origen no era traient jocs punters o artilugis que cridessin l'atenció, sinó traient versions del mateix aparell, però en formes diferents. Per això va comptar amb alguns fabricants de renom japonesos, no? Doncs, com per exemple aquí, Aiwa era un famós, em sembla que encara està per allà, no? Era un famós fabricant d'aparells de música. Doncs amb Aiwa, Sega va fer aquest aparell de nom impronunciable, el CSD-GM1, que com podeu veure és el típic, com li deien a l'època, no? El lloro que portaves aquí com a les pel·lícules, però la gràcia d'aquest lloro, per dir-ho així, és que és al mateix temps una Mega Drive i un Mega CD. Si us fixeu, aquí baix podreu veure la ranura per als cartutxos i com que era lector de CD, doncs evidentment podia reproduir jocs de Mega CD. Aquesta versió d'aquí a mi em torna boig, és la Mega Jet. La Mega Jet podríem dir que és portàtil, però seria exagerat, més aviat portable. La Mega Jet té una història molt interessant. Neix amb l'objectiu de poder jugar a la videoconsola a l'avió. Les línies aèries JAL, la Japanese Airlines, van arribar a un acord amb Sega per poder treure aquest aparell que s'alquilava per hores. Tu estaves al teu vol Tòquio-Düsseldorf, per dir-ho d'alguna forma, i podies demanar que et portessin aquest aparell, el connectaves a la típica televisió que estan a tots els seients d'un avió de llarga recorreguda, posaves això, l'enxufaves i podies jugar durant una bona estona a la Mega Drive, tranquil·lament al teu avió. Però aquest aparell es va acabar comercialitzant, es va poder comprar a les tendes i també van treure aquesta versió d'aquí, és la versió Alpine. Alpine és una famosa marca de cotxes. En aquell moment els cotxes d'Alpine portaven una televisió incorporada i es va treure aquesta versió, vaja, per poder jugar a la Mega Drive espero no mentre condueixes, que jugués almenys al segon passatger, no? Perquè si no, imagina. Amb JVC i Victor, dues empreses molt famoses a Japó precisament per el seu transfons electrònic, Sega va treure aquest aparell d'aquí, Wonder Mega, va tenir diferents versions, aquí tenim la primera, si no vaig errat. La Wonder Mega era un combo, era una combinació de Mega Drive i Mega CD tot en un. Clar, nosaltres estem acostumats a veure la Mega Drive amb el Mega CD a sota, el que li deien el Megazord, no? Això és molt més còmode i molt més pràctic en comparació. El problema és que l'empresa Victor, que és la que fabricava aquest aparell, volia anar una mica per al seu aire i per això, encara que Sega ja tenia muntada tota una infraestructura al voltant de, per exemple, la seva mascota Sonic the Hedgehog, no? Doncs aquesta gent va decidir que aquest aparell tenia que tenir la seva pròpia mascota. I aquesta mascota va ser Wonder Dog, un joc que va arribar a Europa, però que no va tenir gaire d'èxit. De fet, el propi aparell tampoc va funcionar gaire bé. El Teradrive, aquest aparell també és fascinant, és una combinació de Mega Drive
en PC, però un PC, evidentment, de l'època, no? Si us fixeu bé, podreu veure que té, doncs, efectivament, la ranura dels cartutxos, té per pujar els comandaments, però també té un lector de disc, de floppy, i doncs, la típica botonera que esperes d'un ordinador de l'època. El problema que tenia això és un acord que es va arribar amb IBM, la famosa empresa d'informàtica. El problema que tenia aquesta màquina és que sí, era una Mega Drive, però com a PC era un IBM 286. El 286, per qui en tingui d'informàtica, sabrà que és un ordinador que ja a l'any 91 ja era una mica antic. En aquell moment havien aparegut ja nous models molt més potents, així que el Teradrive doncs, va morir sense gairebé fama. Aquests dos aparells tenen molta història, no són videoconsoles, sinó que són perifèrics. Tenim, per exemple, aquí el Mega Modem i aquí tenim el Sega Netlink. Aquests aparells servien per connectar a internet, permeteu-me la llicència, per connectar a internet Mega Drive i també la Saturn. Des del principi, principis dels anys 90, Sega estava obsessionada en connectar les seves consoles a internet. Dreamcast és la millor prova d'això, no? Però ja amb Mega Drive podies connectar-te a una proto-internet, per dir-ho d'alguna manera, i baixar-te videojocs, podies entrar en pàgines web, entre moltes cometes, i operar doncs, amb alguns serveis disponibles, no? I amb el Sega Netlink també es podia aconseguir una cosa molt similar, també podies navegar, podies consultar el teu correu i en alguns videojocs inclús podies jugar en línia. Això a l'any 1996, que no és poca cosa. La Game Gear la coneixem bé, és la portàtil de Sega, la primera, per dir-ho d'alguna manera, que encara que aquí la vam veure en color negre, el famós Sega Black, a Japó, com podeu veure, va aparèixer en un munt de colors, com el color blau, color cian més aviat, color groc i color vermell, però també van haver edicions especials com aquesta de color blanc, que era una edició que Sega repartia entre els seus col·laboradors i els seus amics. Tenim aquesta versió d'aquí, que és la Coca-Cola Game Gear, en una col·laboració conjunta entre ambdues empreses, amb un joc fins i tot que es deia Coca-Cola Kid. Tenim aquí també l'edició especial Magic Knight Rayearth, basada en el famós manga del grup Clamp. I aquí tenim aquest aparell molt curiós, que és la Kids Gear. Això que jo sàpigui no va arribar a Europa. És simplement quan la Game Gear ja va passar de moda. Game Gear va tenir uns quants anys de glòria, però l'any 95 ja es va donar per acabada la seva vida útil. A l'any 96 va aparèixer aquest aparell, que si us fixeu és bàsicament una Game Gear, però amb components més simples, més barats i dirigits als nens, dirigits als més petits de la casa, amb jocs especialitzats per nens, com per exemple aquest Virtua Fighter Mini, que era bàsicament un Virtua Fighter, però pels més petits. Nintendo, evidentment, també té que tenir el seu racó al Museu de les Joies del Japó i, com no podia ser d'una altra manera, comencem amb les primeres videoconsoles de Nintendo. La Famicom, en absolut, les primeres videoconsoles de Nintendo van ser aquestes d'aquí. Encara que aquestes no són les versions de Nintendo, sinó les de Sharp. Sharp era un famós desenvolupador que va fer molts negocis amb Nintendo. De fet, les pantalles de la Game & Watch, les famoses Game & Watch, eren seves. Per algun acord comercial, del qual no coneixem els detalls, Sharp va treure força consoles de Nintendo sota el seu nom, i aquestes són dos d'elles, no? La Color TV Game 6 i la Color TV Game 15 són les primeres consoles de Nintendo que s'enxufaven al televisor tal qual i permetien jugar a variants del Pong de tota la vida. La gràcia d'una d'aquestes és aquesta d'aquí, és la consola House Sandman. Per fora sembla una Color TV Game 6 més, no té res aparentment diferent, a excepció del nom. House Sandman era una marca de ramen instantani, com pot ser qualsevol de les que mengem avui en dia, no? Doncs en el moment, a l'any 77, quan apareix aquest sistema, com que la gent no sap què són els videojocs, empreses com Nintendo aposten en empreses del dia a dia, com poden ser empreses de menjar instantani, per donar a entendre què són els videojocs. I llavors House Sandman va muntar una campanya en què sortejaven 1.000 consoles com aquestes per als seus clients, no? I bueno, que a poc comencessin a entendre què eren els videojocs. D'aquest aparell només n'hi ha 1.000 versions al món. Hi ha documentades ja no sé quantes, però podeu imaginar que és un objecte molt buscat pels col·leccionistes.
El mateix any 1977, poc després del Color TV Game 6, apareix aquesta consola d'aquí, Color TV Game Block Kuzushi. És una màquina, igual que el Color TV Game, que s'enxufa al televisor tal qual i permet jugar no a versions del Pong, sinó a versions de Breakout, el famós joc d'Atari. Joc que va ser imitat per absolutament tothom. Epoch, per exemple, Bandai, tothom. La gràcia d'aquest aparell, si us fixeu, és que les formes de l'aparell són com més delicades, no? Industrialment parlant, sembla més professional que el Color TV Game 6, que sembla un aparell, no? Com a mi em recorda una capsa d'eines. Diu la llegenda que aquest és el primer o el segon aparell que va dissenyar Shigeru Miyamoto, el dissenyador de Super Mario. Abans de començar a fer videojocs, ell estava treballant a Nintendo com a dissenyador industrial i de nou insisteixo, la llegenda diu que aquest és un dels primers aparells que va dissenyar ell personalment. El 64DD va ser la resposta de Nintendo a les crítiques pel fet de que Nintendo 64 no tingués lector de CD com si van tenir PlayStation i Sega Saturn. S'assembla molt, de fet, al Famicom Disk System, no? És un complement que es connectava sota de la Nintendo 64 perquè aquesta pogués llegir discos especials que tenien fins a 64 megabytes de capacitat. A més, tenia capacitats de connexió a una protointernet i aquest model d'aquí, aquest joc d'aquí, Mario Artist, això és el successor de Mario Paint, tal com el vam conèixer, i s'ha de dir que els famosos Mi, els famosos Ninus de la Nintendo Wii, van néixer inspirats precisament en un mode d'edició de personatges que estava incorporat a Mario Artist. La Game Boy, la mítica consola de Nintendo, dissenyada per Gunpei Yokoi i el seu equip. Aquí tenim una petita demostració de molts dels colors que van aparèixer, de la Game Boy original, de la Game Boy Color, de la Game Boy Light. Només deixar-vos amb 3 pinzellades. Primera, tenim aquí la Game Boy Light Famitsu. Això era una consola que es demanava a través de la famosa revista Famitsu, una de les capçaleres de premsa i videojocs més famosa al Japó. Va molt buscada, s'ha de dir. La Game Boy Bros. White, versió blanca, però blanca. Si us fixeu, veureu que no és com el gris apagat que tenia la versió original. I també tenim la carcassa de la Game Boy Micro, que es podia aconseguir a través del Club Nintendo, que també avui en dia va molt buscada pels col·leccionistes. La Panacube, igual que hem vist abans que Sharp tenia molt bona relació amb Nintendo, l'empresa Panasonic també tenia molt bona relació fins al punt que el famós format de GameCube, aquells discos que eren petitons, que eren com DVDs petits, van ser desenvolupats amb l'ajuda de Panasonic. Nintendo, quan treballava amb una empresa, els hi deixava desenvolupar algun aparell en el seu nom, i Panasonic va poder desenvolupar aquest aparell, que se li diu carinyosament la Panacube, nom oficial, si no recordo malament, és la Panasonic Q, que és bàsicament una GameCube. Estrictament parlant, funciona com una GameCube, però també pot operar com a reproductor de DVD. En aquell moment recordareu que va ser també una de les crítiques habituals de GameCube, no? Per què puc comprar una Play 2 i una Xbox on pot reproduir DVDs i a la GameCube no? Sí que pots, si tens una Panasonic Q. Que per cert, si us fixeu, ve acompanyada del seu propi Game Boy Player. Game Boy Player era el perifèric de GameCube que podia reproduir jocs de Game Boy Advance. La gràcia d'aquest Game Boy Player és que està adaptat al tamany de la GameCube. És un Game Boy Player exclusiu només per aquesta consola i per això també va molt buscat pels col·leccionistes. El Satellaview no era un mòdem, no era un aparell per connectar-se a internet, és un sistema molt més complex, era com un sistema per connectar-se a un sistema d'emissió per satèl·lit. Recordareu que als anys 90 tot era una bogeria pel satèl·lit, tothom es volia connectar al satèl·lit, inclús a Espanya, no? Que si el Digital Plus, que si el canal no sé què. A Japó això va ser una febre i per això Masayuki Uemura, que va ser el dissenyador de Super Nintendo i NES, tal com les coneixem, va desenvolupar aquest aparell que es posava a sota de la consola amb un cartutxo especial i es podia connectar a certes hores del dia, podies connectar-te a continguts especials per la consola. Els continguts no eren poca cosa, Per exemple, va haver-hi una continuació de Link to the Past, el Zelda, va haver-hi un remake del Zelda original, va sortir una segona part de F-Zero, va haver-hi un remake de Dragon Quest, era una autèntica bogeria. El que passa és que només podies jugar a certes hores, era com una televisió, com una tele normal i corrent. Compraves una revista
on hi havia tota la programació i tu sabies que si volies jugar al Zelda Remake tenia que ser el dissabte de 5 a 6. Doncs això és el Satellaview, que per desgràcia no va acabar de funcionar molt bé perquè era, com podeu veure, és molt farragós i això de tenir que estar connectat a certes hores per poder jugar doncs no li va donar molt bona fama. Al museu també hem volgut dedicar-li un petit espai a la PC Engine, la famosa consola de NEC i Hudson, encara que no a la pròpia consola, sinó a les diferents versions que va tenir. Abans hem dit que Mega Drive va tenir moltes versions diferents, però és que PC Engine no es va quedar molt lluny. Tenim, per exemple, aquí les versions portàtils, molt buscades per col·leccionistes, fins al punt que la PC Engine GT ens l'ha tingut que cedir el nostre amic Carles Garcia de Retro Barcelona per la col·lecció. PC Engine GT i PC Engine LT són bàsicament PC Engines portàtils, amb tot el que això comporta. I PC Engine Duo Monitor no és una PC Engine portàtil, sinó que és un monitor per la PC Engine. Recordareu que PC Engine en el seu moment va ser considerada la consola més petita del món, doncs la idea era que si clàssica escena bucòlica familiar, si el nano vol jugar a la consola i el pare vol veure les notícies, o la mare, no hi ha problema. Connectaves la consola a aquesta mini pantalleta i la família podia seguir sense més problemes. Aquesta d'aquí és fascinant, és la PC Engine Shuttle, va sortir l'any 89 i, com podeu veure, té una forma com de nau espacial. Això és deliberat, perquè era un intent de treure la quitxalla als nens petits que diguessin, ostres, no només és una consola, sinó que també la puc fer servir com de nau espacial, no? I això d'aquí és la Super Graphics, que és com una mena de PC Engine supervitaminada. Era una PC Engine compatible, evidentment, però també tenia els seus propis videojocs exclusius, que eren, teòricament, tècnicament més potents. El problema és que no va acabar de quallar al mercat japonès. I ja per acabar, en aquesta col·lecció de joies japoneses, evidentment no podíem oblidar a Bandai. A Bandai avui la coneixem per Gundam, per Bola de Drac, per videojocs d'anime, per fer joguines, però va haver-hi una època entre els anys 80 i els anys 90 que Bandai estava obsessionada, és la paraula deliberadament escollida, estava obsessionada per triomfar també al món de les videoconsoles. I tots aquests són exemples del que van intentar. La TV Jack 1000, per exemple, és la seva primera videoconsola. És bàsicament una imitació, evidentment, del Pong d'Atari. No s'amaga, era la idea. Es enxufava al televisor i podia jugar una versió de Pong. Van sortir diferents models a posteriori, però aquest és el primer d'ells. La Supervision 8000, de fet, és una successora de la TV Jack 1000. Això és una consola més moderna, ja acceptava cartutxos, però com podeu veure és molt gran, era molt cara i per això no va funcionar gaire bé. Com Bandai va veure que fent-ho ells mateixos no aconseguien res, llavors van optar per la importació, o l'exportació, si voleu veure d'una altra manera. Per això van importar sistemes dels Estats Units. Ho van fer, per exemple, amb la ColecoVision i també amb aquesta consola d'aquí, que és la Arcadia, una consola que va funcionar de forma regular als Estats Units, una consola, per cert, que va tenir jocs exclusius fets per Bandai. Si no recordo malament, tenia un joc ambientat en el Doctor Slump, l'obra d'Akira Toriyama. I també amb la Vectrex, la famosa consola vectorial, que és interessant perquè quan va aparèixer aquesta consola al Japó, als Estats Units ja estava morta, totalment morta. La gràcia també és que li van canviar el nom. Es veu que la de Vectrex no va acabar d'agradar, per això li van dir Kousokusen, que és com dir una mena de joc nau a la velocitat de la llum. Va ser un fracàs, es va vendre com una consola pels més petits de la casa, però no va funcionar gaire bé. Els dos últims intents de Bandai per triomfar al món de les videoconsoles, que no van sortir bé. La primera d'elles és la Playdia. Aquest aparell, si l'heu vist en marxa algun cop, sabreu que era una consola especialitzada en jocs FMV, no? Els Full Motion Video, però jocs FMV ambientats en famosos mangas i animes, no? De fet, hi ha una pel·lícula de Bola de Drac que era exclusiva d'aquest aparell. Després la van refer, i ara sí que la podem veure sense necessitat de connectar aquest trasto, però en el seu moment va tenir molt bona fama, no? Per jocs com Bola de Drac, Gundam, Sailor Moon, però eren jocs molt primitius, no eren molt interactius, per dir-ho així. Atari, què fa aquí Atari? No és una col·lecció de consoles japoneses? Doncs vaja, sí, perquè Atari va treure aquest sistema, l'Atari 2800. Reconeixereu que la famosa consola d'Atari era la 2600. Doncs vaja, no em pregunteu per què, encara que Atari va treure la consola al Japó mitjançant importadors, aquesta és una versió pròpia d'Atari. És un Atari 2600 normal i corrent, però li van canviar el nom, li van posar jocs amb etiquetes i amb el llenguatge japonès i ja està, però és un producte, insisteixo, que només es podia aconseguir al Japó.
I aquest, definitivament, l'últim intent de Bandai de triomfar en el mercat. Aquí sí que van apostar totes les seves cartes. La Pippin, també coneguda com AtMark, és una consola no dissenyada per Bandai, pròpiament dit, sinó dissenyada per Apple. És l'única consola, l'únic aparell de videojocs domèstics desenvolupat per la famosa empresa de Cupertino. El que passa és que Apple, des del moment que va desenvolupar aquest sistema, va dissenyar la seva arquitectura, que no deixa de ser un Macintosh per dintre, se'n va desentendre, no va voler saber res i va deixar sola a Bandai, que va apostar, de veritat, va apostar molt fort per aquesta consola, tant que diu la llegenda que van estar a punt d'arruïnar-se. Per poc ens quedem sense Bandai. Com es va poder salvar aquesta gent? Doncs bé, perquè just l'any després de treure Pippin, un enginyer de Bandai va treure un aparell que segur que us sona, un aparell anomenat Tamagotchi. Si no arriba a ser per Tamagotchi, possiblement avui no estaríem parlant de Bandai. Doncs aquesta és la primera exposició del Múbic, joies ocultes del Japó. Esperem que us hagi agradat. Ja sabeu que estem aquí a la tenda Super Boniato, sempre que vulgueu. No us perdeu les pròximes exposicions i us esperem a la pròxima. Adéu-siau, fins aviat.